Què tal com estan? Ben retrobats. Aquesta setmana ens acostem, com fem sempre el segon cap de setmana de febrer, a una nova campanya anual de Mans Unides contra la fam, la pobresa i especialment encarat amb algun dels aspectes que cal minvar i que sobretot cal conscienciar-nos des d'aquí. Parlarem de la salut i com tots hem d'actuar, com diu el lema d'aquesta edició de la campanya, que quin número arriba exactament, quin és el testimoni del Sud que ens arriba per explicitar i donar raó de ser a la realitat que es viuen en aquests països empobrits. Doncs de tot això en sortim de dubtes ara mateix amb aquests titulars que entren amb força i ens esbossen les qüestions principals que ens trobarem en aquests 20 minuts de solidaritat i cooperació. Dins amb el sumari. Aquesta setmana ens acostarem a Mans Unides, que fa més de mig segle que lluita contra la fam i la pobresa i pel desenvolupament dels pobles empobrits. Ara focalitza la campanya amb la salut, ja que aquesta i el desenvolupament estan estretament vinculats i aborda el problema de les malalties que són una pandèmia com la sida, la malària i d'altres d'oblidades. El missioner Julio Feliu ens transmetrà les seves experiències en la lluita contra el subdesenvolupament, la fam, la pobresa i les malalties a Malawi, on resideix des de 1967 en diferents zones rurals. Ara fa un any que desenvolupa la seva tasca a Shinsapo, un suburbi o slum de la capital, Lilongwe. La salut, un dret de tots, actua d'aquesta manera. Just amb aquest lema ens emplacen i ens insten des de Mans Unides en el que és ja la seva 53a campanya anual, i ho fan per sacsejar-nos consciències, per fer-nos avinent aquí al nord com és necessari lluitar i sobretot donar la nostra ajuda al desenvolupament per projectes que intentin minvar els efectes d'aquestes malalties que assetgen i assolen la població dels països empobrits. Quines són les malalties? Talment com a pandèmies en els últims temps, en les últimes dècades, bàsicament el virus del VIH, la sida, però també la tuberculosi, la malària i un seguit de malalties oblidades. Repassem en aquest ampli reportatge les xifres de la vergonya i del dolor. Aquest hospital rural està situat a Gambo, a Etiòpia, i ajuda a prevenir i combatre malalties com la sida, la malària, la tuberculosi o la lepra, gràcies al suport d'organismes internacionals i organitzacions com Mans Unides, que ara enceta la seva campanya anual. Aquest 2012 se centra en el 6è objectiu de desenvolupament del mil·lenni, combatre les pandèmies del VIH-Sida, el paludisme i altres malalties. L'organització denuncia que l'augment dels casos de malalts no només es deu a la recessió econòmica, sinó a una crisi de valors que provoca la falta de solidaritat i que en el cas de la sida els seus efectes a l'Àfrica són especialment virulents. El nombre de dones portadores del VIH triplica el dels homes perquè són més vulnerables i estan més desprotegides. Mans Unides denuncia més que la malaltia s'ha convertit en un negoci multimilionari que provoca que la investigació estigui centrada en les malalties dels països rics. Manifesten que el dret a la salut és una qüestió de justícia social i es comprometen a defensar el valor i la dignitat de cada vida humana i la necessitat de tenir cura preferentment als més pobres perquè tinguin accés al dret a la salut. Seguiran col·laborant amb altres organitzacions nacionals i internacionals per un món global molt més solidari i exigeixen de nou al govern espanyol, a Europa i a les Nacions Unides que adoptin les mesures que permetin la consecució dels 8 objectius del mil·lenni, perquè cada un d'aquests condiciona l'assoliment dels altres. Fa 4 anys, 33 milions de persones eren portadors del VIH i 22 d'aquests a l'Àfrica subsahariana. Mans Unides col·labora en nombrosos projectes per combatre les causes i les conseqüències d'aquesta infecció, educant-ne la població per modificar hàbits que comporten un risc per a la seva vida, construint dispensaris ocupant-se dels malalts, de les mares seropositives, dels orfes i de tants que estan sent marginats per aquesta causa. El 2010, 2 milions d'africans van resultar infectats per la tuberculosi, cosa que representa una quarta part del global de tot el planeta. La tuberculosi és una malaltia que es propaga per l'aire i es contagia en condicions d'amuntegament i manca de salubritat. Només cal inhalar uns pocs gèrmens per infectar-se. Si el que té tuberculosi activa no rep tractament, pot infectar una mitjana de 10 a 15 persones l'any, encara que el portador no desenvolupi la malaltia. Un tractament efectiu requereix prendre diversos medicaments durant un mínim de 6 mesos
mesos. No obstant això, hi ha soques resistents a alguna d'aquestes medicacions. Això es deu a haver seguit tractaments parcials o irregulars. El paludisme és la primera malaltia en importància d'entre les malalties debilitants. Entre 700.000 i 2,7 milions de persones moren l'any per la malària, una malaltia produïda per paràsits del gènere Plasmodium. Es transmet per la picada de mosquits infectats. Els paràsits es multipliquen al fetge i després infecten els glòbuls vermells. Prop de la meitat de la població mundial corre el risc de patir aquesta malaltia, però la majoria de les morts es donen a l'Àfrica subsahariana. Si no es tracta a temps, pot posar en perill la vida del malalt, ja que altera el reg sanguini d'òrgans vitals. I a més hi ha altres malalties tropicals oblidades. Chagas, dengue, malaltia de la son. La manca de voluntat política i l'ànim de lucre de les grans farmacèutiques fan que aquestes malalties hagin caigut en l'oblit de la comunitat internacional. Acostumen a ser malalties tropicals que afecten greument milions de persones als països en desenvolupament, a causa que els seus agents infecciosos viuen en aquestes zones tan pobres. El seu tractament és car, ineficaç o inexistent. I cada any, coincidint amb aquestes dates, els vols del segon cap de setmana de febrer, o sigui, quan arrenca tota la campanya de Mans Unides, el programa pot entrevistar un dels testimonis que ve del sud, convidat per l'organització, perquè aquí justament ens parli de les experiències, de les vivències i ens faci partícips i expliciti justament les necessitats que hi ha en aquests països empobrits. Concretament des de Malawi, on hi porta 45 anys, que es diu aviat i ràpid, combatent-hi la fam, la pobresa, la misèria i les malalties, ens arriba el missioner Julio Feliu, d'origen mallorquí. Com poden veure, tota una vida pràcticament dedicada a ajudar els qui més ho necessiten, i què millor que una veu experimentada i conscienciada tenaçment a ajudar els més febles. Amb ell retratem quina és la situació que es viu allà i sobretot què hi podem fer des d'aquí. Un testimoni valuosíssim que l'equip del programa es mostra cofoi de poder-los mostrar. L'escoltem atentament. Parli'ns de les malalties que assetgen avui per avui la població de Malawi. El gran azote hoy en este país es el SIDA. El SIDA se calcula más o menos un 20 y tantos % de la población adulta. Y es algo terrible. El SIDA no se puede combatir, sí es verdad que están los retrovirales, que por un momento el gobierno pudo hacerse con ellos y distribuirlos gratis a la gente con todo un sistema de control, pero hoy a causa de las sanciones incluso los retrovirales se están haciendo ya muy difíciles de obtener. La tuberculosis ha vuelto con más virulencia. Los medicamentos que aquí ya están en desuso nos llegan allí y claro, pues no siempre son eficaces. Meningitis, el cólera y claro, pues esto unido al problema del SIDA y de la malnutrición hace que la mortalidad sea muy alta. Tanto que el promedio de vida está entre 38 y 39 años. Es toda una generación que está desapareciendo. Una generación que hoy día tendría que llevar el país. Quins reptes tenen per endavant i què és necessari fer sobre el terreny? Hay que elevar el nivel de vida de la gente, de la población. Primero yo diría cuestión de alimentación. El problema es que con esta población tan extendida que ha crecido tan rápidamente, el país ya no llega a producir los alimentos necesarios. Resulta que ahora el alimento base lo tienen que comprar del extranjero. Lo segundo yo diría es cuestión de educación. Eso de prevenir, eso de que la gente tenga una pequeña farmacia, un pequeño botiquín en su casa, eso no existe. Si estás enfermo, lo pasas mal, te aguantas, o si puedes, vas al hospital.
Y entonces hay muchas veces que por un simple catarro o una simple malaria tienen que desplazarse a varios kilómetros para recibir ayuda en el hospital. Es decir, la medicina preventiva. Y eso es toda una educación que todavía deja mucho que desear. Un autocontrol, que es el que está faltando mucho a la juventud. Por ejemplo, el SIDA se podría evitar sin tener que llegar a las soluciones rápidas que es del preservativo. Se podria evitar con una educació global. Com podem entendre les causes de la deficiència sanitària i les problemàtiques de la salut? Cuando yo llegué eran 3,5 millones, hoy estamos casi 14 millones, así que, claro, los servicios médicos, servicios de la educación, están desbordados. El gobierno ya no llega a ayudar a la gente gratuitamente. La Iglesia, desde el principio, empezó con hospitales de misión, no para captar adeptos, que eso hay que ponerlo bien en claro, sino sencillamente para ayudar un servicio a la población. Hoy, además de estos hospitales de la misión, existen también hospitales privados, pero más bien en vista de hacer un negocio más que de un servicio al país. La salud, pues, se ha quebrado. Los fármacos, que antes eran muy eficientes contra la malaria, ya no sirven. El virus de la malaria se ha vuelto resistente y hay que utilizar ahora la quinina, pura quinina, con todas sus consecuencias, es decir, falta de audición, visión, y es un problemón. Y la malaria hace que un 10% de los niños recién nacidos pues mueran antes de un mes. Més de la meitat de la seva vida a Malawi. Què n'ha après i què en ressalta? Muchas veces creemos que cuando vamos allí vamos a darles algo. Yo he recibido mucho más de lo que he podido aportarles. He entendido el sentido de la vida, ante todo, el respeto de la comunidad, el compartir, y esos son unos valores que muchas veces creo que hemos perdido en nuestros países. Yo desde luego desearía a mucha gente que tuviese la misma experiencia, pero cuando vayamos allí les respetemos también, los consideremos como iguales, tienen otra cultura, tienen muchas veces otra forma de ver que nosotros hemos perdido. Es decir, que sí, yo puedo decir que estoy realizado y estoy contento, y mi vida, aunque muchas veces ha sido difícil, porque ha habido problemas y ha habido momentos muy angustiosos, pero en general puedo hacer un balance de decir que sí, merece la pena dedicarse para esta gente, y yo invitaría a los jóvenes también a que siguiesen algo parecido, si no lo mismo, en estas tierras.